Una de les característiques de Fustec és que s'atreveixen amb projectes del que s'anomena arquitectura singular. I aquest n'és un d'ells. I aquest d'aquí és l'arquitecte que l'ha pensat. Xavi Bayona, hola, què tal? Hola, bones. Explica'm, què és el que veiem aquí, en aquest espai relativament estret, amb tota aquesta gent, tots aquests pilars ja col·locats en aquest primer dia? Explica'm una mica en què consisteix aquest projecte que has pensat. De fet, és una casa entre mitgeres, amb un solar que tenim una façana de 10 metres per 12 metres de profunditat, i és un habitatge unifamiliar per una família, que sí que tenen 4 fills, ells són 6, i a més hi ha una consulta, és osteòpata, i té la consulta just aquí on hi ha la gruara, hi haurà la consulta, i tot el programa va venir d'encabir les necessitats de Quebri, aquesta família, amb aquesta parcel·la que dona tota aquesta vista a Olot. El primer dia encara costa d'imaginar, no?, una mica? De fet, el que és complicat d'imaginar, però el que ens agrada molt és treballar amb maqueta. Després d'això hem fet una maqueta ovint, que de fet anem a veure i serà més fàcil. Home, doncs sí, si tenim una maqueta, anem a veure. Vinga, tornem. El que sí veig és que la casa està ben bé, bastant al centre del que és Olot, en aquest cas, no? Sí, de fet està a pocs metres d'aquí de la plaça de Braus i del que és el final. I a més queda sota el peu del Montsecopa, per tant és una casa d'un volcà. Està just als peus del volcà i quasi és com si fos un àtic a sobre de tots els teulats aquests de la vila d'Olot, que són tots els teulats. Per tant, amb unes vistes interessants, no? Les vistes boniques, sí. Aquesta és, no? Això és el que veurem en aquell terreny. Això 20 vegades més gran. Sí, anava a dir, vist així, encara es veu més gran del que sembla, tot i ser una maqueta. Llavors, allà on érem? Fa un moment que estàvem... Estàvem situats just aquí davant d'aquest arbre, aquesta natura queda quasi engabiada aquí, aquí tenim un porxo, de fet la decisió aquesta de tenir el porxo és que els cotxes ja queden a fora, tenim un espai on la natura et permet que des de la cuina veiem a fora, un espai a doble altura també, que és una galeria, un invent tan vell i tant d'aquí que són les galeries i que amb aquest clima ens funciona, i que ve protegit per aquestes persianes plegables i enrotllables de fusta que acaben tinguent aquest gradient i aquesta disposició i una mica conformen la façana. I després, el que seria, mira, que t'ensenyo també, aquests espais interiors es van dilatant amb espais a doble altura. Per exemple, just aquí tindríem just on hi ha el foc, aquí donaríem el sofà, és aquesta secció d'un espai comprimit, més baixet, i de cop es descomprimeix i arriba a tenir quasi, no 3 altures, però quasi, no? Tenim tota aquesta dimensió que també acaba recorreguent el foc. Per tant, és una casa que per dintre va tinguent aquests secrets i també a dalt amb els lluernaris acaba baixant la llum i acaba filtrant a partir de capes i acaba sempre jugant amb aquesta modulació dels 2,85 per 2,85, més amb la petita dilatació que tenim aquí, que és el que fa que se'ns puguin obrir els altres espais. I a dalt ens funciona amb 4 habitacions i a baix 2 més i a baix de tot una altra. I en planta baixa, just on estàvem a darrere, era aquest altre arbre, que aquí veuríem la consulta, que d'una manera molt poètica, que acabem tinguent aquest arbre, aquest bedoll atrapat aquí al mig dels murs, que dona la benvinguda a aquesta baixada de greda que acaba sent la falda del volcà Montsecopa, que és aquest fet característic i de textura que tenim aquí. Per això veiem aquesta terra tan negra, eh? Sí, és terra que l'ha conformat el foc, que ha sigut el que ha fet ja una mica ha donat forma a tota aquesta textura, aquest color de foc i de terra cremada. I a l'hora de plantejar-se un projecte com aquest i de dir, bé, doncs anem a treballar això i ho treballarem amb estructura de fusta, quin va ser el procés de dir, bé, qui trobo jo ara que, home, doncs es vulgui, diguem-ne, animar a fer un projecte d'aquestes característiques que entenc que té la seva complexitat, també. Sí, el que ha anat molt bé també amb Fustec ha sigut tot el procés, perquè des de l'avantprojecte no teníem un bàsic molt avançat, però la que vam dir sí, ho fem amb ells i vam poder com relacionar, hem acabat adaptant coses al seu mètode de treball i s'han acabat adaptant també amb coses del projecte. Jo crec que amb aquest projecte hem après plegats i han sortit coses molt boniques de la interacció de coneixement per un costat i per l'altre. Molt bé, doncs moltes gràcies, que vagi molt bé tota aquesta obra i que això que estem veient aquí acabi sent la realitat que ha de ser sobre el terreny, no? Sí, una mica més gros i ja està, sí. Moltes gràcies.